Bona tarda. Antoni Abat, el president de la patronal terrassenca Seicot, ha dit que la unió de les dues comarques del Vallès podria portar-se a terme durant la propera legislatura. Abat ha explicat que plantegen una unificació que suposi mancomunar alguns serveis i la millora de la coordinació entre els dos Consells Comarcals, l'Occidental i l'Oriental. Segons el president de la patronal, les converses avancen molt bé i amb sintonia. Ho expliquem de seguida. Serà després del sumari. El cementiri municipal de Terrassa ha estat premiat per partida doble per la revista Diós. Ha estat el segon més votat en la categoria de millor cementiri de l'Estat i en la categoria de millor iniciativa mediambiental. El Terrassa Futbol Club vol recuperar el bon joc a casa davant del Cerdanyola. L'equip de David Pierri rep un rival que ve d'encaixar un 0-4 contra el Granollers. 37 bars i restaurants de Terrassa participen en la ruta de tapes embarcat. Aquest any no se centra en un sol producte i deixa lliure l'elecció dels principals components dels plats. El president de la Secot, Antoni Abat, ha afirmat que la iniciativa d'unificar el Vallès pot ser una realitat la pròxima legislatura. Segons Abad, amb la unió de les dues comarques, tothom en sortiria més reforçat. A més, per Abad s'han de simplificar administracions. El president de la SECOT ha explicat que plantegen una unificació que suposi mancomunar alguns serveis i la millora de la coordinació entre els dos Consells Comarcals. Així ho ha afirmat durant una entrevista a la xarxa a Barcelona, on ha estat convidat per parlar sobre la inversió de 3.300 milions d'euros de Volkswagen a la planta de Seat. Abad confia que l'empresa continuarà endavant amb les inversions. Em penso que hem parlat amb tothom, amb els consells d'alcaldes d'un mm, Vallès i de l'altre, sí, sí. hem fet visites a la majoria d'ajuntaments i hi ha molt bona sintonia. I des del de govern de la Generalitat i des de Governació, diguem que això s'ha treballat també des d'un punt de vista de text Eh, legal que el Parlament doncs, podria portar, eh, tenir en consideració en un futur. En un Bo... futur llunyà, a mig, curt termini? De jo, què estem parlant, senyor Bat? Doncs de la propera legislatura. A mi m'agradaria sí? pensar... Canviem de tema. El cementiri municipal de Terrassa ha estat reconegut com el segon millor de tot l'estat espanyol. La integració dels serveis funeraris amb l'entorn natural del cementiri han estat els factors més ben valorats per una revista especialitzada del sector funerari. El cementiri municipal de Terrassa ha estat premiat per partida doble per la revista Adiós, editada pel grup Fun Espanya i organitzadora del segon concurs de cementiris d'Espanya. A la votació hi han participat més de 10.000 persones, bàsicament de l'Estat, però també de la resta d'Europa. D'una banda, ha estat el segon més votat en la categoria de millor cementiri de l'Estat. Ha rebut 1.137 vots, només superat pel cementiri de Montánchez a Càceres amb 2.111 vots. El fet de tenir tots els serveis funeraris integrats i l'entorn natural del cementiri han estat dels factors més ben valorats pels lectors de la revista Adiós un servei on tenim cementiri, crematoris, tanatoris, sales de vella i tot d'una manera agrupada en un bon nivell d'aparcament, un aparcament a més a més gratuït i a més a més doncs, un cementiri que té un grau de manteniment i que combina, jo crec que també és una mena de jardí, Eh? Quan et sents allà a la capella i mires cap enrere, pues és veritat que és un cementiri, però té també un aspecte de jardí. Estèticament jo penso que està bé. D'altra banda, i en aquest cas per decisió d'un jurat, el cementiri municipal ha quedat en segon lloc en la categoria de millor iniciativa mediambiental, només superat pel cementiri barceloní de Roques Blanques. Els cotxes funeraris elèctrics, la il·luminació LED la recollida selectiva, les 26 plaques fotovoltaiques, la colònia d'esquirols i altres ocells, el rec manual de la vegetació són només alguns dels elements que han pesat en l'elecció. El cementiri de Terrassa i la resta de participants del concurs seran inclosos a la guia cultural i turística de cementiris espanyols. Terrassa és una de les 14 ciutats defensores dels drets humans. Tres activistes estan visitant durant aquests dies escoles i instituts per explicar a l'alumnat la importància de la seva lluita. Les violacions dels drets dels immigrants han centrat bona part de les dues primeres xerrades. Terrassa és un dels 14 municipis de Barcelona que participen al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Aquests dies, tres activistes visiten diferents centres de secundària per explicar als alumnes la tasca que realitzen, sovint amb risc de la seva pròpia vida, per conscienciar-los de la importància que té defensar els drets humans i aconseguir el suport internacional per continuar les seves lluites. Així, per exemple, Elena Maleno, activista del col·lectiu Caminando Fronteres, ha explicat als alumnes de secundària de l'Escola Sagrat Cor les violacions dels drets humans que pateixen les persones en els trànsits migratoris. S'ha referit explícitament a l'episodi del passat 6 de febrer de 2014, quan la Guàrdia Civil va utilitzar bales de goma i pots de fum sobre els immigrants que intentaven arribar nedant a la costa espanyola. Van morir 15 persones. Creemos que saber què passó aquell dia és important para la democracia en el Estado español y también porque es la primera vez que en una frontera europea pasa una eh, tragedia de estas dimensiones. Una democracia se ve también en la frontera y que nosotros nuestra frontera nos confronta de verdad a si somos una verdadera democracia o no. El passat divendres, el sacerdot mexicà Pedro Pantoja també va estar a la mateixa escola denunciant la implicació de les autoritats mexicanes en el segrest de migrants en trànsit cap als Estats Units. Yo denuncio dos violencias que tienen atrapada y destrozada a esta migración. Primero, la violencia del crimen organizado. Es una empresa totalmente filtrada a todos los niveles de México. Y la otra violencia es la violencia del Estado. El projecte va néixer el 2013 i està impulsat per l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, l'Institut de Drets Humans de Catalunya i l'Institut Català Internacional per la Pau. Enguany Terrassa és un dels municipis organitzadors. Diverses entitats socials de la ciutat i la Federació d'Associacions de Veïns han mantingut una trobada conjunta amb l'objectiu de crear un espai per la defensa dels drets humans i la lluita contra l'emergència social. La trobada ha servit per definir les línies estratègiques i l'actuació per a fer efectiva la defensa dels drets humans. També per aconseguir que l'Ajuntament reconegui i atengui l'estat d'emergència social que pateix la nostra ciutat des de fa anys. Doncs bé, parlant del moviment veïnal, aquest va ser clau en la lluita contra el franquisme i la recuperació de drets. El Centre d'Estudis Històrics ha organitzat un cicle de xerrades sobre aquest moviment durant la transició. Els moviments veïnals a Terrassa i a Catalunya van ser molt importants durant la transició i la lluita contra el franquisme. Aglutinaven immigració, treballadors, capellans obrers i representants de les forces progressistes del moment, PASUC i comissions obreres, bàsicament. En el moviment veïnal s'ha de buscar el germen d'altres moviments com l'Obrer o l'Assemblea Democràtica de Terrassa que van lluitar per recuperar la democràcia, els drets i les llibertats que es van perdre durant la dictadura. El Centre d'Estudis Històrics de Terrassa ha organitzat un cicle de conferències sobre aquest tema, el moviment veïnal a Terrassa durant la transició. Donar a reconèixer i recordar aquest, aquest passat històric que ha tingut Terrassa, sobretot el moviment veïnal, no? la importància d'aquest moviment com a escola de democràcia democràcia, com a escola de participació, com a espai de debat. Una miqueta era aquesta la idea que teníem. Segons Márquez, el moviment es va anar diluint a mesura que els seus dirigents van anar entrant en política després de la dictadura. El moviment veïnal d'alguna manera trencava amb el franquisme i, i, i part del moviment veïnal s'incorpora a la lluita per la democràcia i incorpora als ajuntaments. I com aquest moviment popular de base es deixa com oblidat i, no, i, i, i perd certa participació no de la gent sinó dels seus dirigents que van incorporant-se al moviment polític. Les properes xerrades estan programades pels propers dos dijous, 15 i 22 d'octubre. El centre d'estudis té com a objectiu escriure la primera història del moviment veïnal a Terrassa. La Fundació Prodis ha posat en marxa una campanya per captar persones voluntàries. El voluntariat pot ser per a una activitat puntual o per a una determinada periodicitat. Tot plegat amb l'assessorament i acompanyament dels professionals de la Fundació. La Fundació Prodis ha posat en marxa una campanya per captar persones voluntàries. La iniciativa aposta per la donació de temps i espera cobrir les places necessàries per al curs actual. Tenim voluntaris, en tenim poquets, i pensem que és un bon moment per començar a fer més gran aquesta família, a tenir cada vegada més voluntaris, perquè pensem que, que és una cosa molt xula que poden, les persones poden destinar el seu temps a a nosaltres, nosaltres destinar el temps a ells i crear aquest vincle i aquesta sinergia de poder treballar entre les dues parts. La campanya sota el lema I si ens donem un temps, obre a la ciutadania la possibilitat de participar de manera activa en el dia a dia dels usuaris. A més, no requereix d'una col·laboració fixa, sinó que cadascú pot triar el grau de disponibilitat que pot oferir. El voluntariat pot ser per una activitat puntual o amb una determinada periodicitat tot plegat amb l'assessorament i acompanyament dels professionals de la fundació. Considerem que és important la gent jove que adquireixi uns valors, que vegi què és el que es fa a la ciutat, que hi ha multitud de persones diferents, multitud de llocs on poder fer voluntariat, i la gent, bueno, tothom, que fins als, no sé, 100 anys s'hi fa falta, no?, però vull dir que qualsevol persona pot venir i preguntar i, i veure si li agrada el que fem aquí, i això, donar el seu temps, que és el que nosaltres necessitem. Les necessitats de voluntariat de Prodis són diverses, tant per donar suport als serveis de teràpia ocupacional, en les activitats diàries o en les llars assistides així com per sortides culturals o excursions. El Terrassa Futbol Club es vol retrobar de nou aquest diumenge amb la victòria a l'estadi olímpic després de l'ensopegada la setmana passada al camp de la Muntanyesa. Davant seu tindrà el Cerdanyola, un rival que visita la nostra ciutat ferit després de la contundent derrota la jornada passada a casa seva davant del Granollers 0-4. El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge una bona oportunitat de refer-se de la dura derrota al camp de la Montanyesa i recuperar de nou llocs a la classificació rep a l'Olímpic al Sardanyola, un equip que ha tingut un inici molt irregular de campionat. L'objectiu passa per mantenir els bons números a casa i millorar la parcel·la defensiva, ja que els de David Pierri han encaixat 12 gols en 7 jornades. Tot i ser la segona pitjor defensa de la Lliga, el tècnic de Badia no es mostra preocupat per aquesta estadística. Jo creo que sí que hem de mejorar, más que defensivamente, són los números. Tenemos muchos números, muchos goles encajados, y eso es lo que tenemos que mejorar defensivamente. Pienso que estamos haciendo... Un buen trabajo. Lo que sí es claro es que en momentos puntuales, ciertas jugadas nos hacen mucho daño y es lo que tenemos que, que mejorar y trabajar en ello, sacarlo adelante. El proper rival del Terrassa, el Cerdanyola, ocupa actualment la quinzena posició amb només 6 punts. A més, ve d'encaixar un 0 a 4 a casa davant del Granollers, l'equip revelació del grup. Tot i haver pujat de categoria, els del Vallès Oriental ja porten setmanes consolidant-se en zona de play-off David Pirri, però, adverteix del perill de l'equip dirigit per Toni Carrillo. Aquí hi tenim moltíssim respecte al rival. Ven eh, un rival herido, que le han metido cuatro, un rival que está abajo, está con problemas y va a ser un rival muy, muy peligroso. Pienso que el Sardanyola tiene una gran plantilla, ha hecho una gran plantilla, lo que por, no sé, por qué circunstancia no, no le está saliendo los resultados, pero le saldrán seguro, o sea que esperemos que no sea este domingo. Manu Jiménez, Josep Casasayas y Adri Jiménez son baja para rebre al Sardanyola. El partido, que comenzará a las 5 de la tarde, será dirigido por Juan Manuel Martín Vares y se podrá seguir por la radio municipal de Terrassa. Eso es más, I aquest cap de setmana comencen dues competicions femenines de la màxima categoria en participació terrassenca. D'una banda, a l'hoquei Lliga, l'hoquei sobre patins femení, l'esfèric que torna a jugar una temporada més a la màxima categoria. El primer partit serà contra l'actual, el vigent campió, al Palau de Plegamans. L'altra competició en participació carenca que comença aquest cap de setmana és el Bater Polo Femení, a la divisió d'honor, amb una natació Terrassa, amb el repte de mantenir la categoria, amb un equip de casa i molt rejuvenit el Club Natació Terrassa afronta una nova temporada a la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Aquest any, però, l'objectiu de la permanència es preveu molt més complicat degut a les baixes de la plantilla i a un major rejuveniment de l'equip. Ja no hi són jugadores veteranes com Alba Sánchez, Maria Cifuentes i Laura Almirall, unes absències que seran cobertes per dues waterpolistes del planter que pugen al primer equip, com són Marta Samper i Adriana Alcaraz. La confiança és màxima en les jugadores de la casa no crec que hi hagi cap equip a la divisió nord i diria més, fins i tot a primera divisió espanyola que, que tingui una quantitat de, de gent d'aquestes edats. Segurament som la que, la que més aposta per aquesta joventut. Home, jo crec que des del moment que vam saber que teníem la Maria, la Laura i l'Alba, la, i la, i Alba, eh, jo crec que ens vam com alarmar una mica perquè, clar, eren jugadores que portaven molt temps amb nosaltres, que eren jugadores que portaven moltes coses i vam dir, ostres, però sí que és veritat que les jugadores que venen de baix, que són les petites, com diu el Xavi, no són inexpertes, són jugadores que treballen molt bé, que s'esforcen molt i que són les que han de tirar després de nosaltres, quan ja no hi siguem. I jo crec que ara estem molt tranquil·les. No? El debut de la natació serà aquest dissabte a Mataró, un dels equips més forts de la Lliga. De fet, el conjunt de Xavi Pérez té un inici de calendari complicat, però confia en anar de menys a més al llarg de la competició per assolir la permanència. Obviamente, habrá una necesidad de que pase un tiempo para, eh, para encontrarnos jugando y que vamos a tener momentos caóticos de errores y demás, porque es así, o sea, no, nos podemos, no podemos obviar esto. Pero sí que es cierto también que yo creo que vamos a ir mmm, creciendo como equipo. Saben que torna a ser un año muy difícil, ya debo equipos a un gran nivel. i serà, serà molt, molt difícil tornar a estar un altre any a Divisió d'Honor. Sabem que ens costarà molt, però que ens farem molt, molt forts aquí, aquí a casa nostra, amb la nostra gent, amb la nostra afició. Tot i que molts equips han reforçat les seves plantilles, el Club Natació Sabadell és, un any més, el favorit a guanyar-ho tot. I ara, ok, sobre herba, el Club Egara vol acompanyar l'Atlètic i el Polo al CAU 16 de l'Eurohockey League. Abans, però, els del Pla del Bon Aire hauran de buscar la classificació a la primera fase d'aquesta competició que arrenca a Hamburg. El club pegara viatja aquest divendres a Hamburg, a Alemanya, per disputar la primera fase de grups de l'Eurohockey League. Serà la segona experiència consecutiva a Europa dels de Patricio Quinan, però, a diferència de l'any passat, aquest cop s'hauran de guanyar una plaça pel cau 16 d'aquesta competició. Només el primer classificat de cadascun dels quatre grups aconseguirà el bitllet per la següent ronda. Els ratllats tenen un quadre exigent, ja que s'hauran de veure les cares amb un històric de la competició, l'East Greenstreet anglès i el campió d'Irlanda, el Monkstown. Bueno, yo creo que el grupo es muy parejo. Creo que nos penaliza un poco el juego que tienen los dos equipos, porque es un juego que es muy físico y a su vez de físico de velocidad también es de contacto, donde el jugador español no, no está acostumbrado a, a este tipo de juego. contra els dos, hem de fer un bon partit contra els dos molt serios i tant el, els, els dos equips són, són molt forts perquè si estan ja a l'Euroleague és que s'ho han guanyat la temporada passada s'ho van guanyar i que no hem de donar cap equip com per ...com per guanyat ni, ni per fet. Nosaltres sabem que si nosaltres fem partits seriosos... Amb, ...amb humilitat i respecte, amb, ...contra grans equips hem fet grans partits. Divendres s'enfronten anglesos i irlandesos... ...un partit que servirà a la guerra... ...per estudiar bé els seus rivals. Del resultat d'aquest enfrontament, ...el debut dels del Pla de Bonaire dissabte... ...contra l'Ist Greenstead es preveu clau. Diumenge jugaran contra el Monkstown... Plantilla i staff tècnic no parlen de fracàs si no s'aconsegueix la classificació sempre i quan es competeixi en tots dos partits. Creo que, que no sería un fracaso. Eh, creo que bueno, vamos a competir para, para poder pasar. Los jugadores están motivados. Lo único que nos faltaría sería algún partido más y creo que nos falta una semana más de, de preparación sobre todo para ponernos a punto. Perdre d'una bona manera, evidentment, no és l'objectiu, però no seria un fracàs. Ara, si no complir els objectius de no fer què diu l'entrenador o, o no estar ben posicionats o prendre'ns una cosa que no és sèria quan és una cosa molt sèria, llavors sí que m'emprenyaria i llavors seria una, un, un fracàs. Tot i la poca preparació per afrontar l'EA Aquella, l'Egar arriba en un bon moment després de la golejada que va aconseguir diumenge a la Lliga contra el Tauriente. Vicenç Ruiz és l'única baixa de l'equip. Pere Arc i Edito Bau arrosseguen molèsties però viatjaran a Hamburg. Es comencen a conèixer els noms de les persones que encapçalaran les candidatures a les eleccions al Club Natació Terrassa, que donaran el seu tret de sortida el 16 de novembre. Una de les candidatures alternatives a la de la Junta actual estarà encapçalada per Jordi Martín, llicenciat en Educació Física i qui va ser fa uns anys Subdirector General d'Esports de la Generalitat. Martín, el que podem veure en aquestes imatges d'arxiu en un programa de Canal Terrassa, va exercir fins al 2007 com a secretari tècnic del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i va ser el 2012 a la directora de la designació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català. Dins l'equip de treball de Martín hi és la nedadora Cristina Rey, com la vicepresidenta primera, el proper 16 d'octubre s'ha convocat una roda de premsa per presentar aquest projecte. Una segona candidatura alternativa estaria encapçalada per Miquel Àngel Salazar, en un grup de treball on també hi figura Dolors Canet, socis que volien impulsar una moció de censura contra l'actual junta directiva. La candidatura continuista no ha desvetllat el nom de qui l'encapçalarà, però el nom que més sona és el de l'ex-veterpolista del Club Natació Terrassa, Pep Alcaraz. Des d'avui i fins al 25 d'octubre està en marxa una nova edició de la ruta d'etapes Embarca't, que obre el ventall a qualsevol producte alimentari. En la presentació de la campanya aquest dijous, vuit establiments han ofert les seves millors creacions. Entre el 9 i el 25 d'octubre, 37 bars i restaurants de Terrassa, tres més que l'any passat, participen en la quarta edició de l'embarcat, la ruta de tapes de tardor. Aquest any la campanya no se centra en un sol producte i deixa als locals participants la lliure elecció dels principals components de les tapes. Fins ara ens embarcàvem amb algun tema i ara començarem a fer-la lliure perquè ens sembla que així tindrem més possibilitats que sigui més potent i sigui més àmplia. 37 establiments participaran aquest any, més que mai, eh, amb una oferta completament eh, diversificada de tot tipus d'etapes. A Terrassa hem trobat amb la gastronomia una estratègia molt interessant per la promoció turística i també per la creació d'oportunitats de negoci, de riquesa col·lectiva i de feina. L'Embarca't és una mostra més de l'èxit i de les possibilitats d'aquesta estratègia al costat de moltes altres activitats que han anat creant un potent calendari gastronòmic. En la presentació de la campanya aquest dijous a la Masia Freixa, vuit establiments han ofert les seves millors creacions, com la truita tricolor de la Tasqueta de Sant Pere, la proposta de mar i muntanya amb cançalada i cigromenut del Qui Cuina o el particular i personal rotllet del Que Parc, tot servit pels alumnes de l'Institut Cavall Bernat totes les tapes amb cervesa inclosa costen dos euros i mig. Els clients tindran la possibilitat de puntuar les millors creacions, una bona oportunitat per conèixer nous locals repartits per tota la ciutat. L'any passat es van despatxar 7.500 tapes. L'embarcat del 2012 es va centrar amb les patates braves i l'any següent amb el calamar. El ventall es va obrir el 2014 amb 23 productes de la terrassa gastronòmica, aliments autòctons i recuperats com el cigró menut o la botifarra tarragada. I hem de seguir parlant de gastronomia perquè el pare dels catalans a la Rambla d'Egara és l'escenari des del dia 8, és a dir, des d'ahir fins al 12 d'octubre, de la vuitena edició de la Festa do Pulpo. Enguany, la celebració coincideix amb el 33è aniversari de la Irmandade de Galega o no de Terrassa, l'entitat organitzadora de l'acte, i durarà cinc dies al coincidir amb el dilluns, que és festiu. El menjar gallec i la música gallega catalana, i també catalana, són un any més les protagonistes a la festa do pulpo. A Terrassa es calcula que viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o bé fills de famílies gallegues. Des de 1982 organitzen cada any una festa que vol ser un nex d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer. Els regidors Jordi Flores i Meritxell Lluís, de l'Ajuntament de Terrassa, han, assignat, han assistit aquest dijous a la tarda a la presentació oficial de les jornades dedicades a la gastronomia gallega. Doncs res, que vagi molt bé i que aprofiti aquests dies també amb, amb aquesta festa gallega, amb la gastronomia. Nosaltres ho deixem aquí, tanquem aquest informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda i bon cap de setmana.